Bon dia, benvinguts al Club Informació, benvinguts a Converses de Futur, un cicle de seminaris d'opinió que avui obrim per abordar assumptes d'actualitat vinculats a l'educació. Tenim dos convidats de luxe per a aquest primer inici d'aquest primer cicle. Com saben, la pandèmia que patim suposa un gran repte davant l'inici del curs escolar 2020-2021, previst per al pròxim mes de setembre. I com ja he comentat, tenim amb nosaltres el secretari d'Autonomia d'Educació i Formació Professional, Miquel Soler, i el president de directors d'Infantil i Primària, Gines Pérez, que explicaran en l'acte d'avui com es durà a terme l'inici del pròxim curs escolar. Les mesures de prevenció contra el virus i la incertesa respecte a l'evolució que tindrà la malaltia obliguen a generar una estratègia que garantisca el dret a l'educació en aquest context i fins i tot a plantejar diferents escenaris en funció de si les classes es pogueren fer de manera presencial o de si un nou confinament ho dificultarà. I tot això sempre posant per davant la seguretat de l'alumnat i del cos. D'aquesta manera, passo a presentar els nostres convidats d'avui. Miquel Soler, molt bon dia. Bon dia. Ginés Pérez, molt bon dia. Bon dia. Els dos seran els protagonistes d'aquest primer seminari digital Converses de Futur. L'acte, li explico, que constarà de dues parts. La primera, d'una exposició inicial a càrrec de cadascú dels ponents i, a continuació, els assistents podran formular-los les preguntes que estimen convenients. A la dreta de les seues pantalles veuran el xat on poden formular les seues preguntes. Sense més espera, obrim ja la sessió. En primer lloc, torn per al secretari autonòmic d'Educació i Formació Professional, Miquel Soler. Miquel, quan vostè vulgui. Gràcies. Bé, doncs, en primer lloc, agrair la invitació, perquè estem en un moment molt, molt complicat i crec que és important que trobar sempre foros on poder, diguem, expressar les coses que estem fent i, sobretot, escoltar els numerosos dubtes i altres situacions que es van produint en una situació tan complexa com la que estem patint en l'actualitat. En primer lloc, agrair el treball que està fent el professorat en el seu conjunt i especialment els equips directius per a organitzar tot el curs que ve. Estem tenint, com sap molt bé, reunions periòdiques des del mes de març, pràcticament totes les setmanes, tenim videoconferències per a poder anar parlant de les propostes que anem fent, de les diferents fases, la fase 0, la 1, la 2, i ara ja, evidentment, en la última part que estem, per a intentar escoltar les opinions de tota la comunitat educativa per a organitzar el proper curs. I és evident que no sempre tots tenen la mateixa opinió, la mateixa visió, les famílies, el professorat, els titulars dels centres, i hi ha d'intentar buscar sempre el màxim consens possible per a intentar enviar al conjunt de la ciutadania pues, les majors certeses, les majors possibilitats de que, dins de l'angoixa que estem patint, pues, poder garantir, com deia el moderador en la presentació, pues, un centre que siguin realment segurs i una organització que pugui permetre el cuidar la salut de les persones, de tota la comunitat educativa, de l'alumnat, del professorat, de les famílies, però al mateix temps, evidentment, garantir el dret a l'educació de la millor manera possible. Evidentment, no és l'organització que estem preparant no és la que voldríem si tinguérem un curs en condicions des de la pandèmia. Tenim que saber que gran part de les decisions estan marcades per la presa de posició per part de les autoritats sanitàries, tant del Ministeri d'Educació en Espanya com de la Conselleria de Sanitat nostra a la comunitat. Bé, doncs, en aquest marc general, què hem plantejat? Va ser un acord global del Ministeri d'Educació i del conjunt de comunitats autònomes optar clarament per un ensenyament presencial per al proper curs. Un ensenyament presencial perquè és evident que per molt bé que poguem fer la formació telemàtica, per molts dispositius i plataformes que tinguem a l'abast del conjunt de la comunitat educativa, mai pot ser equivalent la formació telemàtica, la formació a distància, a el que significa la formació presencial. I si això és cert, en general, ho és molt més en infantil i primària per motius obvis que crec que no falta explicar. I, per tant, a partir d'aquest principi general de garantir la màxima presencialitat possible,
l'acord que es va prendre per part del Ministeri d'Educació i les comunitats autònomes en el marc establert per les autoritats sanitàries va ser com podem garantir aquesta presencialitat al 100% en tots els col·legis infantil i primària. Bueno, pues ahí Sanitat va parlar de que d'entrada, quan parlem de xiquets i xiquetes de menors de 6 anys, bueno, quan parlem de les escoles infantils de 0 a 3 anys, però també del primer del segon cicle infantil de 3 a 6, és impossible garantir la distància de seguretat. Els xiquets i xiquetes, quan només que es troben, pues, abracen, es metren entre ells i amb el professorat que tenen a l'aula. No? Per tant, ahí és que és materialment impossible plantejar-se, diguem, qualsevol tipus de, ni de mascaretes, ni de tractament social i tal. I per això Sanitat va plantejar la possibilitat de constituir els anomenats grups de convivència estable, o grups bombolla, o com se vulgui anomenar, en el sentit de tindre un grup de, que es recomana que sigui de 20 alumnes i, excepcionalment, després es va plantejar la possibilitat de que, en alguns casos, es poguera ampliar algo més, en el cas que per la relació del centre i tal, si es va plantejar la regidoria de sanitat que el màxim fora 25, però per tant, en caràcter general, plantejant que sigui el màxim 20 i excepcionalment poder arribar a 25 en aquells casos que l'estructura del centre o la seva organització impedia poder fer aquest tipus d'organització. I per altra cosa, això ho hem aplicat per a tots els grups d'infantil obligatòriament fins a segon de primària. O sigui, si és de 3, 4 i 5 anys i també és de 6 i 7, bueno, és tres cursos infantils i, bueno, i també les escoletes infantils i després primer i segon de primària. Tercer i quart de primària es pot optar. Pot optar per fer grups de convivència estable, igual que els anteriors, o per organitzar grups que mantinguin la distància de seguretat de 1,5 metres entre alumnes. I en cinquè i sisè també es pot optar, però en caràcter general es prioritza més que siguin grups que mantinguin la distància de 1,5 metres. Per tant, en tot el conjunt de la infantil i la primària, es poden fer grups de convivència estable? Sí. On és obligatori? D'infantil fins a segon. I tercer, quart, cinquè i sisè, en funció de l'estructura del centre i de les seues característiques i la decisió que ha pres cada centre per pensar que era la millor manera de donar una bona resposta educativa a l'alumnat. Això en infantil i primària. Després, en secundària obligatòria, batxillerat i formació professional, la proposta que vam enviar als centres educatius era garantir la presencialitat al 100% de l'alumnat de primer i secundària obligatòria, més els grups específics del programa de millora de l'aprenentatge, el PEMAR, el programa de reforç de quart, la CP bàsica i altres programes específics, intentar garantir la màxima també en segon de secundària obligatòria i després ja els centres, en funció de les seues possibilitats, espais, professorat, estructura, etc., han organitzat quan, també el màxim de presencial possible. Normalment ha sigut en segon de batxillerat, després en quart de l'ESO i al final i és l'estructura global que tenim per al curs que ve, per a l'inici del curs que ve al sistema educatiu. En el cas dels grups que no poden anar, per exemple, de tercer i quart de l'ESO, o de primer de batxillerat, o en els grups que no s'ha pogut garantir aquesta presencialitat al 100%, s'ha optat per un model que pugui permetre que els alumnes vagin dies alters. Què vol dir dies alters? Doncs en dues setmanes, la primera setmana van dilluns, dimecres i divendres, la segona setmana dimarts i dijous i la setmana següent canvien els torns, de manera que el professorat té el mateix horari totes les setmanes i cada dia té a la meitat del grup. Per tant, si parlem de, en general de grups de voltant de 30, 32, de voltant de 30 alumnes, doncs tenen 15 un dia i 15 al dia següent. De manera que facin en l'alumnat les activitats presencials que es consideren més imprescindibles del treball diari en un grup reduït, que té com a màxim 15 alumnes, i després le marquen, diguem, tasques per a fer en casa. Per tant, tot el treball es formula en formació presencial, el que passa que una part, en aquests casos de dies alterns, es desenvoluparà al centre educatiu, a l'aula, en 15 alumnes, en un grup reduït, i quan tinguin el dia que no van a l'institut, doncs estan treballant en casa per a fer les tasques que el professorat l'ha encarregat a l'alumnat per a poder fer-lo al llarg de tot el curs. I això és l'esquema general de plantejament en quant a que és la estructura d'organització dels centres. Perquè, evidentment, n'hi ha molts més temps. Està tot el relatiu al menjador escolar, a com organitzar les entrades i sortides del centre, a què vol dir els grups de convivència estable en quant a la participació dels especialistes quan entren. Perquè el grup de convivència estable està un grup de 20 alumnes, en caràcter general, en el seu mestre o mestre tutor, i després, quan es produeix l'entrada d'un especialista, doncs té que mantenir la distància de seguretat,
respecte al grup, portar la mascareta corresponent o les proteccions que es determinen en cada nivell educatiu, de manera que puguem també intentar combinar, diguem, el que marquen, com deia, les autoritats sanitàries, del que després garantir també la màxima actuació dels diferents especialistes, anglès, música, educació física, en aquest cas les de prioritzar les activitats que es puguin fer a l'aire lliure, i també l'especialista en pedagogia terapèutica, o llenguatge, etc. I és el plantejament global que tenim dins de les possibilitats que es trobem en un punt com el actual. A partir d'ahí també hi ha més qüestions a organitzar. Com deia, el tema dels menjadors, Sanitat també ha dit des del Ministeri de Sanitat, igual que la Conselleria, que es recomanava que sempre que es poguera, els grups de convivència estable pogueren fer el menjar en la seva aula, i això també implica, evidentment, un increment del nombre de monitors necessaris per al menjador, i també quan et vagin a la sala de menjador gran, pot ser que es puguen organitzar de manera que entre un grup i un altre es mantingui la distància de seguretat corresponent. El mateix passa en les activitats extraescolars, que les que s'organitzen, evidentment, podran fer unes activitats determinades, altres no. Les activitats esportives o les que suposen contacte físic entre alumnat els podran portar endavant, i les que sí que es puguen fer, a més de mantenir la distància de seguretat de 1,5 metres, el que hi ha que garantir també és una relació de l'alumnat participant perquè en el cas que es produïra en qualsevol dels àmbits que estem comentant algun tipus de contacte, algun tipus de situació, poder fer la traçabilitat de com està produint això i fer un seguiment del conjunt de l'alumnat de que està en aquest grup, més evidentment la família dels alumnes, si té germans, el pare, la mare, altres persones amb les que té contacte, que en definitiva és el que està fent avui, quan s'estan produint diferents rebrots en diferents punts de l'Estat, el que estan fent les autoritats sanitàries és quan se sap el focus inicial, a partir d'ahí intentar detectar totes les persones que han tingut relació en aquest grup inicial i a partir d'ahí tot el que deriva de la mateixa. Això és l'esquema fonamental general, però clar, per a poder portar endavant això hem tingut la possibilitat de disposar de 2.000 milions d'euros que el govern d'Espanya va determinar que foren per al finançament específic extraordinari que suposava aquesta situació que estem patint en l'actualitat producte de la pandèmia Covid-19. Què hem fet en aquests 2.000 milions de l'Estat, que corresponen aproximadament 200 milions a la Comunitat Valenciana? Doncs hem analitzat cada centre, nosaltres vam enviar una proposta genèrica de com organitzar els grups. A partir d'aquesta proposta genèrica, cada centre ha fet la concreta ja, ha dit que grups organitzarien infantil, en primària, si eren grups estables en uns casos i en altres no, com organitzar el professorat per a poder atendre els alumnats, i també les despeses extraordinàries que suposaven el menjador escolar per un costat, per l'increment del nombre de monitors necessari per a poder atendre l'alumnat bé en l'aula, bé en la sala de menjador, les despeses també extraordinàries de possibles adaptacions d'espais o de compra d'algun tipus de material, i per altre costat, a partir d'ahí, la Conselleria ha analitzat cada una de les propostes del centre i ja les ha comunicat, el dilluns passat, es va comunicar ja la dotació extra, diguem, de professorat addicional, més els monitors també addicionals respecte a l'any passat. Això en el cas infantil i primària, ha suposat un increment de 2.402 mestres d'infantil i primària més, 2.402 extraordinaris, específicament producte de l'organització extraordinària que estem fent en aquest any. Més, despeses extraordinàries, això ha sigut infantil i primària, en secundària la batxillerat i FP ha sigut un increment de 1.465 profes més, i després també hem fet el mateix tipus de procediment en els centres concertats. I en els centres concertats, i que estudi més la dotació també de pressupost extraordinari, ha suposat un increment de 507 professors. I d'ahí està la xifra que va anunciar l'altre dia el conseller d'Educació, el dilluns, en el Fòrum d'Educació, de la contratació de 4.374 profes més en el conjunt del sistema educatiu valencià. Això ha anat acompanyat, evidentment, també, com deia, de despeses extraordinàries per als centres, tant públics com concertats, per a cobrir aquest tipus de qüestions. La despesa més gran, evidentment, ha sigut la contratació extra de monitors que s'ha de produir per a donar resposta al menjador. I després hi ha altres qüestions, per a no fer massa llarga aquesta intervenció, com per exemple tot l'increment de dotació que suposa el Pla Mula, el pla per a realment poder donar la formació telemàtica, formació a distància, quan s'ha de produir, bé per un rebrot determinat en un centre concret, en una aula concreta, o bé si és més general,
i que, per tant, tot el professorat i tot l'alumnat pugui disposar dels dispositius mòbils en connexió banda ampla a internet corresponent. I per això s'ha comunicat ja al centre, en les diferents reunions que hem tingut últimament, que per al curs que ve, tots els col·legis infantil i primària tindran una línia web per cada aula. Per tant, l'any passat teníem únicament una línia per a tot el centre, que va servir fonamentalment per a fer reunions de coordinació del professorat, però un any tindran, doncs, per exemple, un centre de dues línies, tindrà 12 línies web, una per cada aula de primària. El cas de secundària, batxillerat i FP tindran una línia web per cada profe, per a que puguin impartir el conjunt de les matèries que dona tant de secundària obligatòria com en batxillerat o en formació professional, i també per als centres de formació de persones adultes, escoles oficials d'idiomes, conservatoris, etc. Al mateix temps està ampliant la plataforma Aule per a poder donar millor resposta també a lo que significa la formació a distància en l'alumnat i la connexió i ferramentes de col·laboració entre el professorat. I, en definitiva, i per últim, hem demanat a tots els centres que comunicaren, que ja ho han fet, quants alumnes a data d'avui, després de la distribució de les aproximadament 14.600 tabletes que es van fer en l'últim trimestre d'aquest curs, quants a data d'avui encara no tenien dispositiu mòbil o connexió banda ampla a internet. A partir d'aquest estudi, en les 15.000 tabletes que ja hem comprat i que les tenim ja al magatzem de la Conselleria i que distribuirem a principis de setembre, s'enviarà el material corresponent per a que el conjunt de l'alumnat tinga aquests dispositius mòbils en connexió amb internet. Dispositius, evidentment, que després formaran part de l'inventari de cada un dels centres públics, perquè serà un sistema de préstec a l'alumnat, i després, en el cas dels centres concertats, que també estan participant en aquest procés, igual que han participat en la resta de qüestions que hem posat en marxa en aquest curs, es tornaran perquè formi part de l'inventari dels centres públics, que és on podem garantir aquesta dotació extraordinària. Bé, pues, jo crec que en aquesta primera intervenció és un poc l'estructura general del que hem fet, i després pues, intentaré, evidentment, respondre a totes les preguntes que es puguen formular. Gràcies. Pues, també el nostre convidat, Ginés Pérez, que, com saben, és el president dels directors d'Infantil i Primària. Ginés, quan vostè vulgui. Hola, bon dia. No sé, després de l'exposició de Miguel, poquet cosa me queda a mi per explicar. Me vaig a centrar una miqueta en el que és l'estructura del centre, com estem organitzant el centre, i en primer lloc, el que sí que m'agradaria és agrair-vos la invitació a participar en este foro de debat per a poder explicar i poder una miqueta més encara explicar com anem a organitzar els centres. Agrair sobretot a Conselleria, i vull destacar-lo des d'ací, i com ha dit el secretari autonòmic, des de març estem en una estreta col·laboració, estem donant-li propostes, estem posant damunt de la taula les coses que nosaltres pensàvem que podien millorar l'organització dels centres. Està clar que estem molt, molt limitats per el tema de les instruccions de sanitat i per la seguretat en el tema dels centres, i anem a complir el que marquen tant Conselleria d'Educació i Conselleria de Sanitat. He de destacar que el que hem vist en el període de confinament és que l'educació presencial, com ha dit també el secretari autonòmic, no és la millor manera de dur endavant el tema de l'educació en xiquets d'infantil i primària, i per això van a rebre en molta il·lusió i sobretot en molta alegria el tema de que tornaríem a presencial. Som conscients clarament de lo que suposa el mantindre la seguretat com a primer objectiu de la tornada als centres, i anem a fer tota l'organització que podem, en les instruccions que ens ha donat Conselleria, en els recursos que ens ha donat Conselleria, que si després parlem una miqueta més en profunditat d'això, organitzarem els centres per a que aquesta màxima seguretat siga lo més segura possible. També m'agradaria, i per a no fer la intervenció molt llarga, perquè suposo que hi haurà molta gent que volia fer preguntes de com anem a organitzar els centres, dels patis, els menjadors, les hores d'entrada, d'eixida. És molt important, sobretot, tranquil·litzar a les famílies i agrair a tots els companys, a tots els equips directius, a tots els directors, a la Conselleria, a tot el món, l'esforç que estem fent per organitzar els centres de la millor manera possible per a poder atendre a la gent, que les famílies no tinguin cap dubte
de que nosaltres anem a fer i estem fent tot el possible per organitzar els centres dins de les limitacions i dins de les incerteses que tenim en algunes coses que no sabem fins que no el posem en marxa, fins que no veiem com realment es van a poder dur a terme a partir de setembre, però estem posant tot l'esforç i tota l'organització perquè el centre sigui el més segur i podem donar la millor ensenyança possible. Dificultats, sí, som conscients que tenim dificultats. Una de les coses que el director més hem patit, però no solo el director, jo penso que ha sigut tot el món en general, és una miqueta l'evolució que ha tingut la pandèmia, el dir que n'hi havia propostes que a la setmana o als dies següents havien que canviar perquè Sanitat havia canviat un criteri degut a l'evolució de la pandèmia. Això és clar. Teníem una organització del centre, les fitxes que ha dit el secretari autonòmic que havien enviat, després se nos dava la possibilitat, segons l'organització i espais, d'ampliar una miqueta el grup, no només a 20, pues això hem tingut que adaptar una miqueta a totes les propostes que teníem a esa realitat i a lo que millor era l'organització del nostre centre. I aquestes són les dificultats. N'hi ha dificultats també en el tema de com van a funcionar. En principi, la teoria i el que ha explicat Miguel Soler, el tema de les activitats extraescolar, de 3 i mitja a 5 en els centres que tenen jornada contínua i de 2 i mitja a 3 i mitja en els centres que tenen jornada partida, pues, crea una miqueta de dubtes, però estic segur que farem tot el possible perquè siga el millor possible. El que en principi general organitzarem perquè els monitors puguen atendre als grups estables de convivència i estiguen tot el temps en el menjador en ells. No anem a ofertar pues, les activitats que no es poden ofertar i que Sanitat no està dient que no es poden ofertar. Tindrem que adequar realment a lo que tinguem con el principi que ha dit Miguel de traçabilitat, de control dels xiquets que fan aquestes activitats escolars. I és complicat el aunar la voluntat de tots els directors i directores, són molts centres, però jo penso que tenim que estar molt tranquils perquè des de l'Associació de Directors d'Infantil i Primària ha col·laborat des del primer minut en la Conselleria d'Educació per a fer les nostres aportacions per a intentar millorar l'organització i per a intentar fer el que és que tenim que fer. Som un servei públic i tenim que donar una resposta a la societat molt clara i molt segura. I en això estem. Que n'hi ha coses que es queden una miqueta, que puguen ser que no sabem fins que no posem en marxa com realment van a funcionar. Això és normal. Això, sempre que n'hi ha un canvi, sempre que n'hi ha un canvi d'estructura, tenim alguns dubtes, però segur que amb la professionalitat i amb l'esforç de tots els companys i dels equips directius, el claustre del professor, portarem un curs, jo penso, que el més segur possible. I en el tema acadèmic, en el tema de com anem a organitzar els temes dels currículums, els temes de com anem a donar les classes, l'aportació que ha fet la Conselleria d'Educació respecte a mestres en infantil i primària, 2.402, jo penso que ha sigut un colofón a tot el treball que hem fet, a tot el que hem fet durant l'associació i la conselleria de les necessitats que tenim, i jo penso que és històric això, i som l'única comunitat, i això m'agradaria recalcar-lo, l'única comunitat del territori espanyol que ha fet aquest esforç tant en medis humans com en medis econòmics. Que tenim dubtes? Pues segur, però jo penso que ja per a concluir, i vull trasladar això a les famílies, que estiguen tranquils, que farem tot el possible per a que els xiquets tinguin la millor atenció possible i la millor resposta pedagògica i curricular en els centres. Moltíssimes gràcies, Ginés Pérez. Moltíssimes gràcies també a Miquel Soler per aquesta intervenció inicial. Ja tenim les primeres preguntes en la redacció del diari. Està manejant-se prou, a més, el xat. Tenim davant de nosaltres 35 minuts per a poder contestar totes les que puguem en aquest temps. La primera, i no per més temps, Marisol Pinilla Macías, membre de la Junta de Personal Docent No Universitari d'Alacant, pel sindicat Comissions Obreres, diu la seva pregunta: els centres amb jornada contínua tenen l'obligació d'oferir de 15:30 a 17 hores activitats extraescolars gratuïtes? Pregunta, si vol, per a Miquel Soler.
Sí, la resposta, aneu a veure, els centres que tenen jornada contínua tenen que fer exactament el mateix que l'any passat en quant a l'oferta d'activitats, però, evidentment, no podran fer les mateixes activitats, com he dit en la intervenció inicial. I és que seran activitats que puguin permetre el manteniment de la distància de seguretat i que també hi hagi una relació clara de l'alumnat que està participant per, en el cas que es produeixi un contagi en qualsevol àmbit, poder fer la traçabilitat corresponent que mantenen les autoritats sanitàries. Per tant, la resposta és l'organització és la mateixa l'any passat en quant a concepte, però, evidentment, canviant el tipus d'activitats i fent únicament aquelles que es puguen portar endavant en els criteris sanitaris que comentàvem. Pregunta per a Ginés. Si una monitora pot atendre dos grups bambolla al mateix temps, com exercirà l'activitat del pla educatiu del menjador complint les recomanacions sanitàries? Per què hi ha grups bambolla que només interactuen amb el seu tutor i, en canvi, les monitors poden atendre a dos grups al mateix temps? Bueno, no sé si lo millor és que responga jo, secretari Tomi, però no, anem a veure. Jo lo que vaig explicar és una miqueta... Podeu combinar com vulgueu, eh? No, jo vaig a explicar lo que jo vaig a fer en el meu centre, eh? I no significa, pense jo, i per la que jo he analitzat i he vist en les institucions tant de Sanitat com de la Conselleria d'Educació, no es tracta que el cuidador estiga en dos grups bambolles al mateix temps, en les aules i en l'espai diferent del menjador. Ara, en el menjador, en l'espai, quan es tracta de menjar, els grups són reduïts i sí que pot estar a atendre, mantenint un metre i mig, l'atenció als dos grups estables. Una miqueta, quan isquen del menjador, si ese grup sencer, ese grup estable de convivència, es queda al centre tot el xiquet, tindrà assignat un mestre, un educador de menjador que podrà atendre-lo. I en cas que no, tindran que fer activitats on ese educador estiga a un metre i mig de distància dels xiquets. En els grups estables de convivència, si no m'equivoque, no és que no puga entrar ningú. Poden entrar en les EPIs, en les mesures de seguretat, mantindre el metre i mig de distància de seguretat. El que no pot fer és ningú mestre que no siga del grup estable, és a dir, el tutor, és estar en el xiquet en una distància inferior a metre i mig, ni pots interactuar entre els xiquets, igual que la mestra, que no necessita aquestes mesures de seguretat. Que és una miqueta complicat? És possible que sí. Jo en el meu centre, per les característiques que tinc, sempre, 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 abans de la pandèmia, he tingut un educador per cada grup. I ara, amb els extras que m'ha donat la conselleria, pues vaig a poder fer això, tindre per a cada grup del meu centre, i per això he organitzat els grups d'aquesta manera en un monitor per a cada grup. Con lo qual, aquesta dificultat va dependre una miqueta de com cada centre en el recurs que té, perquè conselleria ha donat monitors més als centres per atendre a tots els grups. En la majoria dels casos, no sé si hi haurà algun cas el que no tinguin un monitor per a cada grup, però més o menys en els centres tenim aquesta possibilitat. I aquesta és la resposta i com jo vaig a organitzar. No sé si Miquel vol afegir alguna cosa més, però és com jo vaig a organitzar el meu centre. Pues, una altra pregunta, també voldria saber les mesures que els centres han d'aplicar en el cas de que un alumne intenti accedir al centre sense mascareta o tinguera febrícula. Se li pot dir que no pot entrar? Bé, Miguel, una miqueta només. Anem a veure. Jo pense que això està molt clar també en les instruccions. A partir de setembre, si no m'equivoque, tots els pares i totes les famílies tindrien que firmar un compromís en els centres en que en cas de que tinguin febre o estiguin malats, tenen que comunicar-los al centre i no poden portar-los al centre. Si detectem febrícula al centre, una vegada que estigui a dins i el xiquet ve i no té cap febrícula, no té cap res, i durant el temps escolar de febrícula, n'hi ha un protocol que està molt clar i que tots els hem establit, que tenim un lloc on tenim que posar a aquest xiquet, posar-li la mascareta si no la porta, posar una persona que estigui en companyia i avisar ràpidament als famílies i al centre de salut perquè siguin, hagan el seguiment d'aquest cas. Jo penso que està molt clar. Ningú xiquet va vindre al centre, a no ser que sigui una responsabilitat dels pares, en febre.
no es tracta de que anem a deixar-lo, no, és que si té febre en casa, perquè n'hi ha obligatorietat de que els pares abans d'entrar al col·le agafen la temperatura de cada xiquet, no vindrà ningú xiquet en febre. Una cosa és que dins del centre sí que tinga febre, però jo crec que el protocol que ha establert Sanitat és molt clar. No sé si Miquel vol añadir alguna cosa més. És que està clar, cada centre té un reglament de règim intern i a partir d'ahir se pot fer la pregunta respecte al tema de la mascareta o es pot fer respecte a qualsevol altra qüestió. Què passa quan un alumne no complís les normes establides en el centre? Pues el centre actua en funció del que tingui establit en el seu reglament de règim intern. Això en caràcter general per a qualsevol qüestió. Ara bé, si és en particular respecte al tema de les mascaretes o el tema de que arriben febre, etcètera, estan les dues qüestions. Una, la que ha comentat Inés, respecte a la declaració responsable, que si no la de família, però també l'altra, evidentment, si el requisit d'aquest centre és entrar en mascareta, l'alumne no es pot negar. I si es nega, no entrarà al centre, perquè forma part, diguem, de requisit establert en el pla de contingència de cada centre educatiu. Això ho té que saber la família, ho té que saber l'alumnat i, per tant, això formarà part de la informació bàsica que donarà a totes les famílies a l'inici de curs. La reducció de les ràtios per a garantir les distàncies de seguretat entre els escolars pot produir necessitats d'espais als centres. La pregunta és què es pot fer si un col·legi es queda sense espai disponible en les seues instal·lacions? Això s'ha fet ja. Se mereix l'estudi per part de cada centre. Bé, a partir de la proposta d'organització de grups en els criteris proposada en caràcter general per la Conselleria. A partir d'ahir cada centre ha estudiat els espais que necessitava en funció de la solució que havia de constituir i ha donat solució, digués en marc general, a aquesta proposta. Quan ha tingut algun centre en particular, ha tingut contactes amb els ajuntaments per si ja feia falta algun espai complementari, però en caràcter general, tal com s'ha organitzat la infantil i primària, n'hi ha molt poques centres, dels 1.000 que n'hi ha en el conjunt de la comunitat, que hagin tingut d'utilitzar espais, diguem, de fora del centre. I en altres, també, en alguns, molt poquets, però alguns han tingut que posar alguna instal·lació, és a dir, que posar alguna instal·lació provisional per a poder, diguem, omplir l'espai. Això en infantil i primària. I en secundària i batxillerat, quan no s'hi posava l'espai suficient, s'ha anat, com explicava al principi, a la via de vies alters, per tant, de garantir que tinguin tots els alumnes i totes les possibilitats, i algun centre concretament ha decidit passar una part de l'alumnat major, fonamentalment de CP, a Tor de l'Esprada per a poder tenir espais suficients en el centre. Però dic que en caràcter general un problema que era molt important, com era el tema dels espais, s'ha pogut resoldre prou bé per part dels propis centres en la seva organització interna. Es parla del grup bombolla, és a dir, fer que cada grup escolar no tinga contacte amb la resta i així disminuir el contacte social i, per tant, reduir el risc de contagi de coronavirus. Ara bé, es pot garantir aquesta bombolla? Com evitar el contacte entre diferents grups en espais com el pati? Anem a veure. Ahí n'hi ha diferents qüestions. Primer, clarificar el concepte del grup bombolla, què significa. Un grup bombolla de veritat, en el sentit que no tinguera... Seria que s'anaren a viure tots junts a una residència intern i estigueren tancats allí el grup dels 20 i el seu mestre. Perquè no hi ha que odiar-se si els alumnes acaben al col·le i se'n van a casa. Van al parc infantil, se junten els amics, el cap de setmana tenen una reunió familiar, etcètera, etcètera, com les tenim del conjunt de les persones del país. Per tant, el tema no és que en el grup bombolla no es produïsquen, no. El tema és que quan es produïsca un cas d'un alumne que està en un grup determinat, d'entrada, les autoritats sanitàries, dins del protocol establert, marquen dins l'alumne per a començar i se li porta a l'espai Covid del centre en un adult que porta la mascareta corresponent, la seva distància de seguretat, crida al centre de salut i seguisca les instruccions que dona el centre de salut. Això respecte a l'alumne que s'ha determinat. Però què passa amb la resta de l'alumnat del grup bombolla? Pues se fa un seguiment de tots ells. I de tots ells què vol dir? Els altres tenen, diguem, per a continuar amb l'exemple. Tenen pare, tenen mare, tenen germans, en qui s'ha juntat el cap de setmana, en quina... És a dir, exactament el mateix que s'està fent ara en tots els llocs d'Espanya i del món que s'estan produint rebrots, que és intentar fer un seguiment de tots els contactes que ha tingut aquest alumne en la resta de persones, o del seu entorn, o tal, per tant, de dins del centre i de fora del centre. Per tant, és, per un costat, intentar reduir els contactes al mínim en el sentit que no siguin connectats en tots els centres i, per altre costat, la possibilitat de fer una traçabilitat. Si no tinguem aquest tipus d'organització, això voldria dir que només que es produirà un cas en un centre,
hi hauria que tancar els 1.000 alumnes del centre i no podria fer-hi un seguiment perquè 1.000 multiplicat per el que cada un està intentant reduir aquest tipus de situació. I preguntar-les també, i com s'hi actua quan en el mateix centre van al pati? Per això es plantegen horaris diferents i cides escalonades al pati i es planteja també que els grups de convivència estable tinguin assignades dins del pati unes zones determinades per a que entre cada grup hi hagi la distància de seguretat pertinent. Ells poden jugar junts, perquè ja estan junts tot el dia en l'aula, però sí que tenen que mantenir la distància corresponent, els altres grups de convivència estable. Per tant, combinar el que és espais propis determinats al pati en sides escalonades generals diferents per intentar reduir el nombre màxim d'alumnes que n'hi ha simultàniament, per exemple, en el pati. Per això també es farà horaris diferents de pati en funció dels grups, segons cada centre, el seu tamany i les seves característiques, a que pugui organitzar-lo. Sí, a mi m'agradaria añadir una miqueta. L'exemple que ha posat Miguel és, clarament, va depender això dels espais i del tema del recreo va depender de cada centre, dels espais que tenim i de les possibilitats. En el meu centre, per exemple, sí que hem fet espais diferenciats per a cada grup estable de convivència i tenen un espai exclusiu per a ells per a fer el recreo i l'esplai, mantenint la distància d'un metre i mig entre cada espai. N'hi ha una distància. Es va posar unes barreres físiques, barreres una miqueta per a separar cada espai i els xiquets tindran, cada grup estable de convivència tindrà un espai determinat per a fer el seu esplai que estarà vigilat per el seu mestre. I l'altra possibilitat és, en cas que no tinguérem, perquè també em vaig estar barallant això, si no teníem espai suficient per a que tots hicieran més o menys al mateix temps, el de fer horaris diferents, així pues, es pot organitzar perfectament, crec jo. Els canvis, una pregunta que per als dos, els canvis que ha dut el Covid-19 a l'escola, sobretot pel que fa a la reducció de ràtios, ha vingut per a quedar-se? Anem a veure, ojalà. El sistema educatiu s'organitza en funció d'uns paràmetres molt clars. Per un costat, hi ha establides en aquest moment en el conjunt de l'Estat unes ràtios màximes per a cada etapa educativa, per a cada nivell educatiu. En un moment determinat es van ampliar aquestes ràtios per part del govern anterior, en l'anterior crisi. Nosaltres el que hem fet només arribar és reduir-les de manera progressiva en tots els nivells educatius. En secundària, batxillerat i FP ja està fet. Hem fet el tornar a les ràtios màximes establides anteriorment. En infantil i primària s'ha començat tot a l'infantil, anem per tercer de primària, es continua fent de manera progressiva i ara el que tenim és un afegit producte de la situació de pandèmia que estem patint. És a dir, una cosa és el desig, almenys, evidentment, de les autoritats educatives d'anar reduint la ràtio tot el que es puga en funció del pressupost que aprova cada any les Corts Valencianes, i altra qüestió diferent és com enguany en concret, per a poder garantir la distància de seguretat, per a poder garantir la configuració dels grups bombolla, etcètera, s'ha tingut que fer una reducció extraordinària aplicada extraordinàriament per enguany. Un dels problemes que vam veure durant el passat confinament va ser la dificultat d'alguns alumnes per a accedir a les noves tecnologies. En un hipotètic nou confinament, com es garantiria l'accés de tot l'alumnat a les classes digitals? Crec que ho he comentat abans, però destaque, diguem, les dues qüestions fonamentals. Van distribuir el que en aquell moment van poder, que van ser 14.500 tabletes al conjunt de l'alumnat. Fonamentalment van començar per secundària, batxillerat i formació professional, sobretot els cursos terminals d'etapa, perquè tenien també la prova d'accés, etc. I per altre costat també se va enviar a la segona tongada al centre de primària en un número de 14.600. Bé, en un número reduït, que no va ser prou, evidentment, per a cobrir totes les necessitats. Però és el que van poder arribar a comprar en aquell moment. S'han comprat 15.000 més, que jo les tenim ja en el stock de la conselleria per a poder repartir-les. I s'ha preguntat a tots els centres quants alumnes a data d'avui, després d'haver distribuït les 14.500, encara tenien falta de dispositiu mòbil. I en això ja tenim, no hi ha una estimació, tenim les dades totals del número d'alumnes, que vostè l'ha decidit, que encara a data d'avui no tenen aquest dispositiu. Se va comprar, abans de les 15.000 ja estan comprades, en un conveni en el Ministeri d'Educació i Red.es perquè el conjunt de l'alumnat, el 100% de l'alumnat, de la pública i de la concertada, a partir de 5 de primària, tinguin o tablets o ordenadors portàtils a casa en connexió a internet. Per altre costat,
s'han intensificat les classes de formació del professorat en l'ús de les plataformes, evidentment, des de, al llarg de tots els mesos últims, i més de 11.000 profes han participat al mes de juliol, es faran més classes de formació permanent al mes de setembre, fins que passen falta, i també s'han indicat les instruccions, si farem alguna actuació específica, d'informació i formació bàsica a l'alumnat i a les famílies, fonamentalment en les primeres setmanes de curs, però en el cas que s'hagi de produir un nou confinament, sigui total o sigui parcial, o d'un aula, d'un centre o més general, puguem tindre ja i tots dispositius mòbils en connexió per a poder garantir la formació telemàtica en casa. En la idea de que el mateix horari que l'alumnat, si tot va bé, tindrà a partir de quan es comença el curs en el seu professorat, en la seva aula, al llarg del dia, si es té que confinar, que puguem mantenir el mateix horari, tant del professorat com l'alumnat, però donant, en aquest cas, la formació telemàtica a distància. La reducció de ràtios i el desdoblament de grups en els nivells més avançats, com ara ESO i batxillerat, comporta la necessitat de més plantilla docent. Estan cobertes aquestes necessitats? Com podem evitar una càrrega excessiva per al professorat? Pues crec que també ho he comentat abans, però repartir les xifres. Després de l'estudi que s'ha fet en tots els centres, s'ha incrementat la plantilla de secundària en 1.465 professors i professores en l'educació pública i 2.402 en infantil i primària. I 507 en la concertada, que ahí està marcat primària i secundària tot, perquè normalment els centres tenen les dues etapes en el mateix centre. A partir d'ahí, el professorat té el mateix horari que tenia l'any passat, no té canvis horaris. Quan els alumnes van el 100% presencial, pues tenen el mateix sistema de sempre. Quan van dies alterns, el professorat té el mateix horari, no té cap tipus d'increment horari al respecte, simplement un dia té a 15 i l'altre dia té als altres 15 del grup. I per tant, l'increment d'aquests 1.465 precisament ha sigut per a poder desdoblar els grups en primer de l'ESO i que tingueren com a màxim 20-21 alumnes i poder cobrir la distància de seguretat, en segon de... bueno, en tots els grups que van en caràcter presencial, que no són únicament els de primer. El de primer era obligatori, però era primer i tots els demés grups fins on els poguera arribar. Per tant, s'ha prioritzat per un costat dels alumnes menors, els de 12 i 13 anys, primer i segon, i després ja els centres normalment han prioritzat segon de batxillerat, perquè és un grup que finalitza en una prova d'accés a la universitat, i els altres grups. Les dades globals se les tindrem ja de lo que ara ens acaba sempre de setembre, però puc assegurar que tots els centres han complit les obligacions de la presencialitat en primer i al màxim en segon, i el programa és específic, com he comentat, i s'ha incrementat, com dic, 1.465 professors al conjunt dels centres per a poder donar resposta a aquest tipus de situació. El menor impacte que el coronavirus ha tingut fins ara en el medi rural i el menor nombre d'alumnes per aula que solen tindre els centres ubicats en els pobles més xicotets ha suposat una certa revalorització d'aquests col·legis. Hi ha famílies que han decidit matricular allí els seus fills. Pensen que aquest impuls al centre rural pot tindre continuïtat al marge de la situació sanitària? És a dir, que els centres rurals mantinguin aquest atractiu per les seues condicions? Ojalà realment contribuïguen per aquest tipus de via a frenar el despoblament d'algunes comarques i alguns municipis. No? És de veres que, efectivament, ara han tingut la sort de tindre un número més reduït d'alumnes en cada aula, de, per tant, no han tingut que desdoblar grups, perquè ja tenien complien, digues, amb la ràtio màxima de sobres, i en aquest moment també, si això les famílies comproven que és una bona opció per als seus fills, que estan en centres més reduïts, en un nombre menor d'alumnes per aula, en una bona oferta educativa, pues esperem que pugui servir, com deia, perquè la despoblació en aquest cas sigui un element que pugui contribuir a l'escola a frenar-la i a que l'administració educativa continuï dotant aquests centres del personal necessari per a que pugui fer una oferta educativa de qualitat. Maria Tor, una altra lectora, insisteix en si existeixen mitjans i estan preparats per a que en un cas d'una altra quarantena es puguen donar les classes a distància. Sí, ho he comentat. Està, si tot l'alumnat, en el moment que tingui ja la distribució de tots els dispositius mòbils, té el seu dispositiu i en el centre està també, a partir d'ahir es tracta, inclús en el mateix horari com comentava, tindre aquesta formació. Algú ho vindrà i comentava, diu, per què no es fan desdobles de matí de vesprada? O per què no es pot donar a un formació presencial i altres a distància?
qualsevol mecanisme de característiques portaria directament a duplicar la plantilla de professorat, no a incrementar-la, no, a duplicar-la. Una cosa és quan es parte uns grups van per el matí i altres per la vesprada, i en aquest cas simplement és una complicació horària per al conjunt, per a l'alumnat, per al professorat, per a les famílies, però en fi, això es pot fer sempre i quan s'organitza d'una manera adequada. I altre tema diferent és dir, el meu grup, que ho desdoble el de 30 en dos de 15, un va fer el matí i altre va disparar. Pues, evidentment, això significa duplicar el professorat. Però no per duplicar per un tema econòmic. És que encara que volgueren, n'hi ha 76.000 professors de la comunitat. Hi ha 76.000 professors més en atur? És evident que no. Sempre m'he referit que hi ha que ser conscients de que estem intentant, en els mitjans que tenim, en el pressupost extraordinari que s'ha donat per part del govern d'Espanya i per part del govern de la Generalitat, organitzar la millor resposta educativa possible. No estem dient que anem a un curs meravellós, estem dient que anem a un curs molt complicat en el que tota la societat ha abocat uns recursos econòmics extraordinaris per a poder fer front, per a que l'educació realment tingui el millor tractament possible, però al mateix que és ser conscients que ni els recursos són infinits ni tenim tampoc totes les possibilitats de poder organitzar tot com a tots ens agradaria. Per això, normalment, quan fem una proposta del tipus que siga, és, diguem, prou senzill posar la llista de 15 problemes que aquesta proposta té, i el que no sol ser tan senzill és fer una proposta alternativa que jo de 15 problemes tinc només 5. El que hi ha que buscar és quins són els problemes, anar comentant-los i raonar conjuntament tots els sectors i pensant en tots, no únicament en cada col·lectiu en particular, per a trobar conjuntament la millor resposta possible. I en aquesta idea estem treballant. Suposo que a vegades ho aconseguim, a vegades no, però en qualsevol cas sempre escoltant a tots els col·lectius implicats i a partir d'ahí sempre trobant, no per a cada solució 10 problemes, sinó per a cada problema una solució, que són dues maneres diferents d'enfocar el debat. Sí, a mi, si no us importa, m'agradaria añadir una miqueta sobre el tema de la del tema no presencial, digitalització. El que hem fet els centres, només que s'ha acabat el tema de la pandèmia i hem pogut parlar, juntar-nos en grup xicot de tres centres, ha sigut analitzar una miqueta que havia passat en el període no presencial. I una de les tasques prioritàries per al primer trimestre del curs que ve és analitzar molt, molt bé què ha funcionat bé, què ha funcionat no tan bé i preparar en cas que tinguem un altre confinament o una altra situació complicada, que esperem que no, com anem a donar-li la millor resposta en els mitjans que va posar Conselleria, en les plataformes que tenim, però una de les tasques fonamentals que tenim en el primer trimestre és preparar-nos molt, molt bé per a donar aquesta resposta a tots els companys. Igual que és la de preparar una miqueta i repassar un poquet tot el que s'ha treballat en el període de confinament i fer un reforç especial en el primer trimestre de tot el que ha passat en el confinament. I és una de les tasques prioritàries que tenim en els claustres, només tornar. Vale, Victoria Álvarez, docent de secundària, diu en el protocolo enviat esta setmana als centres indica que l'alumnat de totes les etapes, també secundària, estaran sense mascaretes. No és una incoherència amb la obligatorietat d'usar a partir dels 6 anys? A més, la seguretat amb 25 alumnes en una aula, són 25 si hi ha un metro i mig de distància, hi ha seguretat amb 25 alumnes en l'aula, són 25 si hi ha un metro i mig de distància, que estos vaguen sense mascareta, espais tancats en cada hora entren 25 alumnes diferents durant 6-7 hores al dia i sense mascaretes, això és segur per a l'alumnat i per al professorat? Bé, en primer lloc, hem dit una cosa des del principi, des de l'administració educativa, que l'anem a mantenir, evidentment, fins al final. Les nostres opinions personals respecte al que determinen les autoritats sanitàries se les guardem per a casa. Nosaltres, quan són decisions que prenen autoritat, el que fem és aplicar-les. Si les autoritats sanitàries diuen en un moment determinat que tot el món porta mascareta, tot el món porta la mascareta. Si en un altre moment diuen que en l'aula la tenen que portar solament en estos casos i tal, pues faré exactament el que diguen. No vaig a opinar ni a favor ni en contra ni a mitges, perquè crec que no és la meva obligació. La meva obligació és fer, des del punt de vista educatiu, per un costat, garantir l'aplicació del que marquen les autoritats sanitàries i a partir d'ahí veure en aquest marc de quina manera es pot donar la millor educació possible als nostres alumnes. I per això dic que no vaig a opinar de qüestions que s'ha de contestar el Ministeri de Sanitat o la Conselleria de Sanitat.
si el Ministeri de Sanitat de Modernitat, la consellera diu, a partir de tal data, que ja veiem que va canviant a més cada 4 dies, fa 4 dies no era obligatori, diguem, portar les mascaretes per al carrer i ara és obligatori. Bueno, pues, quan diguin les comunitats d'autoritats sanitàries que tenim que fer les mascaretes en el centre, ho aplicarem. Es agrada més o es agrada menys, perquè això no és, diguem, la nostra funció. I respecte al comentari d'espais tancats, simplement una qüestió. S'ha dit, si no t'escolta malament, que un espai en el que entren i deixen cada hora 25 alumnes. No. A veure, s'està dient també en caràcter general que les aules, tenim que oblidar-se de les aules matèries, és a dir, en el qual els alumnes acudixen per el corredor i van canviant d'aula. No. Els alumnes tenen que tenir una aula de referència i ser el professorat el que es maneja d'una aula a una altra. Per tant, no es produirà, llevant de casos molt concrets, en un laboratori o una de tal, que tindrà un altre caràcter en un moment determinat i hi haurà que complir les condicions de neteja corresponents, però en caràcter general serà el mateix grup d'alumnes el que estigui en la seva aula i sigui únicament el professor, en el cas de, bueno, tant en primària com en secundària, el que es desplaça d'una aula a l'altra quan canvia l'hora de classe. D'acord? Elia Padilla, directora del Centre Escolar Costa Blanca, pregunta, ¿debe ser obligatorio el uso de mascarilla si tenemos el aire acondicionado en los colegios? No, ya ho he dit. Serà obligatori quan Sanitat diga que és obligatori. I Maria Soledad Pinilla Macías diu, què passa amb els mestres de religió? Van al centre, donen la seva matèria, fan recolzament? Els mestres de religió únicament poden donar classes de religió, en quant a classes. I tindran l'horari que tenen assignat, en funció de la seva càrrega horària total, tindrà un centre o tindrà més d'un centre. En aquest cas ja, pues, tant en un centre com en l'altre, quan vagin, tindran que complir el pla de contingència de cada centre i la seva entrada a l'aula s'ha de produir exactament igual que quan entra un especialista, en el sentit que ha de mantenir la distància de seguretat i que ha de complir les condicions sanitàries marcades. Per tant, no hi ha diferència, diguem, respecte a altres moments, respecte al professor de la religió. Eva Cuesta Molina pregunta si es poden ofertar activitats extraescolars de caràcter esportiu. Me dona igual que siga una activitat que faci un club federat per a les praies o que l'organitzi un club d'altres característiques. Tal. Això n'hi ha una reglamentació general marcada per Sanitat per al tipus d'activitats esportives que es poden fer. Me dona igual que siguin extraescolars o que siguin d'altres característiques. Per tant, activitat, a data d'avui, activitats de contacte físic que no siguin, diguem, les professionals no estan autoritzades. Per tant, aquest tipus d'activitats no podran fer-se. Doncs seran activitats que puguen realment garantir el que en cada moment determinen les autoritats sanitàries. Sí, precisament, Eva Cuesta també diu, què fem a l'educació física? Es pot utilitzar el vestidor, el vestuari, els xiquets i xiquetes majors de 6 anys han de portar sempre la mascareta, què fem si no la volem portar? No podem vindre a escola? Bueno, a banda de tornar a repetir, jo, anem a veure, és molt normal que tots, no profes o mares o pares o alumnes, preguntem qüestions que no tenim clares, perquè tal, però que clar, el que també hi ha que recordar és que aquestes qüestions, per tant, les indiquen i van decidint cada dia i van canviant en funció de l'evolució de la pandèmia les autoritats sanitàries en quant al ús de la mascareta i més. Hi haurà ara un pla de contingència general que s'enviarà a tots els centres i després uns models de tipologia en funció de que si un centre infantil i primària, si és un conservatori, si és un institut de secundària, si és una EOI, etc. A partir d'ahir, cada centre, la primera setmana de setembre, concretarà aquest model de pla de contingència general en el seu centre. I ahí és on entrarem en aquest tipus de qüestions. Què passa en l'ús del vestuari, què passa en el pati, etc. Però en general és el mateix tipus que qualsevol tipus d'activitats. Si les educacions físiques poden fer generalment sempre que es puga, evidentment, a l'aire lliure, millor. I si es poden fer, a més, sense utilitzar massa instruments, pues, bueno, pues en guany utilitzem menys instruments per evitar que realment hi hagi menys elements de contagi entre uns alumnes i altres. Per tant, en definitiva, les mateixes, diguem, llamades a la responsabilitat que es fan cada dia del conjunt de les autoritats per a tot el país, en el carrer, que tenen que cuidar el tema de quan anem a un restaurant, quan anem a un bar, quan anem a reunir-se en reunions familiars, pues el mateix tipus de principis generals que ja s'han citat també als centres educatius, com a espai en què hem d'intentar entre tots ser responsables. Evidentment, quan un alumne, com preguntaven abans,
no es posa la mascareta si la se la ha que posar, pues ja haurà que dir-li que se la pose. I si no, exactament igual que quan es nega a qualsevol altra qüestió establida normalment per règim intern, que avui, o vigència de la pandèmia, la pregunta seria, què fem quan un alumne li diu que té que entrar a classe i diu que me niego a entrar a classe? Pues jo crec que ja ningú fa aquesta pregunta, no? Perquè està sabent que com s'actua quan un alumne es nega a fer algo que està marcat en el reglament de regiment del centre. Pues exactament igual. Si està marcat que tenen que utilitzar la mascareta en un espai determinat, tindrà l'obligació de posar-se-la. I si no se la posa, evidentment, ja el centre actuarà igual que actua quan es neguen a qualsevol altra qüestió que està incorporada al reglament de regiment. Entrem en els últims 5 minuts del debat. Sabina Sendra, regidora d'Educació de Petrer, diu, em preocupa la no presencialitat total en alguns nivells dels centres d'educació secundària. Tinc constància que en els centres de primària s'han dotat de més professorat. S'ha dotat també de professorat extres a hores d'ara en els instituts? Primer, en primer i en segon de secundària obligatòria, com he dit abans, en primer és 100% presencialitat en tots els centres, això està repassat i garantit. I en segon, que estava ja per damunt del 60% i escaig, s'està intentant també millorar en alguns casos en altres formes d'organització per a poder garantir-ho al màxim possible. I dit això, torno a repetir, s'han contratat, s'estan fent el sentit d'adjudicació ja aquests dies, 1.465 profes de secundària més. I per tant, podrien haver sigut 3.000, sempre poden ser més, però crec que una xifra de 4.374 en el conjunt de la comunitat, 2.402, millor dit, en infantil i primària, 1.465 en secundària i 507 en la concertada, són xifres que almenys en termes comparatius fins ara són les més elevades en proporció de població del conjunt de l'Estat. Inés Orts Machí pregunta, tenen previst xerrades a les famílies i docents a nivell científic on expliquen com veure els símptomes, protocols de neteja, higiene, etcètera? En el protocol que se va enviar ahir de la consellera de Sanitat i la consellera d'Educació ja figuren una sèrie de normes respecte al tema de la neteja, etc. Els ajuntaments també tenen aquest tipus d'informació, tant les que figurava ja en el decret llei de l'estat d'alarma del 14 de març, com les que s'han fet després s'han anat actualitzant, respecte al tipus de neteja que ja garantia en el centre, que material utilitzar, quantes vegades al dia i de més. I ara, en el pla de contingència, tant en general com el de cada centre, ja farem un resum global de què aspectes tenen que tindre aquest ajuntament per a garantir la neteja necessària dels col·legis infantil i primària. La conselleria, a través de les empreses que contraten, el centre de secundària, batxillerat i altres ensenyaments. I les xerrades científiques, evidentment, les donaran els científics, que són de nou les activitats que depenguen de les conselleries de sanitat i demés. I la informació a l'alumnat i a les famílies s'organitzaran des del principi de curs en tots els temes d'educació per a la salut, en general i en particular davant del COVID, de la Covid. Bé, ahí sí que me gustaría añadir que nosaltres en el centre ja tenim previst una miqueta, en el moment que tinguem aquest plan de contingència per al curs que ve acabat i tal, donar-li informació als pares, igual que ara, en la setmana que ve segurament passarem ja algunes notes informatives als pares per a ir analitzant una miqueta com se va organitzar el curs que ve. Però sí que lo tenim previst que en el moment que tinguem tot el plan ja de contingència en setembre farem reunions informatives per a informar els pares de com anem a fer això. Una última pregunta, Eva Cuesta Molina. Se mos acaba el temps. L'organització de primer d'ESO en àmbits ha portat molta polèmica a molts centres perquè molts professors no tenen formació ni mitjans per a portar a terme la docència amb aquest format. Per què no s'ha deixat la porta oberta a poder fer l'organització que es crega convenient atenent a l'autonomia del centre? Bé, qualsevol debat curricular sempre té, evidentment, persones que estan a favor i persones que no ho tenen tan clar o que estan en contra. La possibilitat d'organitzar el currículum en àmbit voluntàriament per part de cada centre està prevista des de l'any 2006, des de fa 14 anys. Una sèrie de centres al llarg de la comunitat ho estaven aplicant ja, que són els que hem posat en les resolucions d'instruccions, on figuren centres de tota la comunitat que ja estaven aplicant-lo fa 8, 10, 12 anys. Considerem que en aquests moments, i no únicament en aquests moments, sinó que passar en sisè de primària, on tenen un professor tutor generalista
que les dona, diguem, totes les àrees de coneixement, les matemàtiques, el castellà, el valencià, les ciències naturals, les ciències socials, i únicament intervenen com a especialistes en anglès, música i educació física, passar d'aquesta situació de que, per exemple, un profe de sisè de primària en alumnes de 11 anys està donant 6 matèries diferents, a tindre un any després a 6 profes diferents en lloc d'un, pues creiem que com a mínim és un tema a debatre. No? El tema que, a més, està prou contrastat que quan hi ha els alumnes de primer de l'ESO tenen més profes que anys, més professors diferents que anys. Tenen 12 anys i 12-13 professors. Està prou contrastat en molts països que aquesta diferenciació tan gran entre disciplines diferenciades des dels 12 anys no és la més adequada organització curricular. I, per tant, ahir el que s'ha plantejat és una agrupació flexible que, en definitiva, suposa que el professorat pot impartir dos àrees diferents, que poden ser les combinacions que els centres vulguin fer. De fet, s'han posat exemples d'organització de que cada centre està portant endavant, uns aportar un model, altres model, perquè, en definitiva, es tracta de favorir més el treball dels projectes, el treball més interdisciplinari, i a més, és molt important que s'ha de saber que tots els que vulguin, quan tinguin organitzat que, per exemple, han decidit donar matemàtiques i tecnologia com àrea, com àmbit de coneixement, tecnologia i matemàtica, per exemple, pues poden entrar a l'aula dos profes, codocència, un profe de matemàtiques i un profe de tecnologia, però no per a donar matemàtiques per a la tecnologia, no. Dos profes especialistes, cada un en la seva àrea de coneixement, en la seva disciplina, que estaran junts en l'aula treballant conjuntament amb l'alumnat. I la codocència, la OCDE fa ja molts anys que la recomana i que Espanya, repetís cada any en el famós informe PISA, que és el país de l'OCDE que menys aplica la codocència. Està recomanant-se el treball en grup, el treball per projectes, i així, diguem, està molt consolidat el que cada un fa la seva disciplina exclusivament. Creiem que als 12 anys és un moment adequat per a que tot l'alumnat no tinga tanta diferenciació i tinguem materials que afavoritzin el treball per projectes, materials i formació del professorat que està produint ja i continuarà produint-se, i que, en definitiva, suposa un avanç respecte a com està actual el currículum. De la mateixa manera que es fa aquesta pregunta, se podria fer la pregunta contrària. Per què no s'ha avisat des del principi que el centre pogués organitzar en la seva autonomia el currículum d'una manera i no s'obligava a que sonaren 12 matèries diferents? Preferís que s'ha pres una opció que consideren que és millor per a l'alumnat, que és la nostra obligació. Com organitzar el currículum escolar perquè tingui la millor formació possible? En les competències bàsiques, imprescindibles, necessàries, i en el coneixement i aplicació dels continguts que coneix i depèn en llengua, que apliqui el coneixement lingüístic a la geografia i la història, o els coneixements matemàtics a la tecnologia o a la inversa. Creiem que és una aposta potent i que el professorat que ha estudiat un batxillerat de ciències, per exemple, més una carrera de 4 anys o 5 anys de la seva licenciatura, quan era 5 anys i ara que són 4, després té la formació suficient per a donar dos àrees d'aquest tipus en primer de secundària obligatòria. Pues moltíssimes gràcies, Miquel Soler, secretari autonòmic d'Educació, Ginés Pérez, president dels directors d'Infantil i Primària. Moltíssimes gràcies per la seva participació en aquestes converses de futur que inicia el diari Informació. Molt agraïts i molt bon dia. Gràcies a vosaltres. Bon dia. Gràcies. Bon dia. Moltes gràcies. Bon dia.